Kate Sullivan? Soc l'Andy Smith. M'han contractat per investigar el cas Lawrence. Perdona, en tot cas vens a ajudar-me a resoldre el cas. Jackie Holly Lawrence, 53 i 51. Estaven als jutjats en el moment del crim, esperant la sentència del germà d'ella. Li han posat un ordre d'allunyament de la seva exdona, per tant els tres queden descartats. Tenen dos fills, el Cameron i l'Alison, de 17 i 21 anys cadascun. Se suposa que tenen coartada, però encara s'ha d'acabar de confirmar. I quin any és? Per què no estan totes les dades? Perquè m'acaben de portar la informació. En Cameron estava a casa d'un amic. Hem parlat amb la seva família i ens ho ha confirmat. L'Alison està amb el seu nòvio, però és això el que s'acaba de confirmar. Digue'm què tens, O'Brien. Hem parlat amb en Dylan, la parella de l'Alison. Ens ha explicat que aquell dia estava a l'hospital visitant el seu cosí a qui havien d'operar. Diu que ella no hi va anar perquè tenia el judici del seu oncle. Tenim la trucada enregistrada del seu mòbil, l'arxiu que prova que ella no va anar a l'hospital. Te l'he enviat al correu. Hola? Hola, amor, com estàs? Bé, i tu? Molt bé. Et trucava perquè demà operen el meu cosí Mike, te'n recordes? Ostres, és veritat, que m'ho vas dir l'altre dia. Com està? Havia pensat que podries venir amb mi a visitar-lo i després podríem anar a casa meva. Em sap greu, però demà tinc el judici del meu oncle i he d'estar amb la meva família. Ho entens, oi? Sí, evidentment que ho entenc. Cap problema. Un petó, amor. Molt bé, doncs, llavors aquesta coartada no és vàlida. Ha mentit a les dues bandes. Ara la pregunta és, on era realment? Sabem on es troba ara mateix? Un agent l'ha seguit d'incògnit. Diu que es troba als búnkers de Manhattan. Tinc un cotxe esperant-me fora. Vinga, Sullivan, esbrinem què amb aquesta noia. Per tràfic de drogues. Té dret a guardar silenci. Qualsevol cosa que digui podrà ser utilitzada en contra seva davant d'un tribunal de justícia. Té dret a un advocat. Si no se'n pot pagar un, li concedirem un d'ofici. Has entès tots els teus drets? No, que vull.